vegetació ocupant el centre. Més enllà, la neu s'estén plana i seca, com un full de paper. Tot està en calma. Del fons s'alcen les branques despullades d'un cor d'arbres apinyats, arraïmats de fred. El cos negre dels arbres és una esquerda sobre la superfície desigual dels núvols. És una hora estranya. Més enllà la neu s'estén plana i seca. Els branquillons més fins semblen diluir-se en els colors difusos de l'aire. La neu es torna blava i resplendeix. Fred. Vols saber-ho? Fred. Fred. Dos homes. Un d'ells, dos homes. Del fons s'alcen les branques despullades d'un cos d'arbres apinyats, com si l'esquerda s'hagués estès fins al cel. El fum és un traïdor. Els núvols han caigut. La neu es torna vermella. És una hora estranya. És l'hora. Al fons hi ha algú, allà al fons. Aquí. És la tarda. Aquí el cel torna a començar. Els núvols s'han girat. És l'excepció. I resplendeix plana i seca com un full de paper. Ampla i llarga és l'excepció. Abans que l'aire canviï, la neu es torna blava. Floreix. Alguien arranca lentamente y luego el silencio. De la caja, tendido sobre un montón de tierra.
de tot el que soc, que en aquest camí et retrobo tu. I em vaig caminant endins, i com més profund més no. Més em sento prou, més em sento aquí, més em sento part de tot. La força que fa de totes les veus